Santa Eulàlia ha acollit aquest dissabte la 21a edició de la Festa del Batre amb activitats diverses durant el llarg de la jornada. L'esdeveniment sobre el blat, que és el més antic de la comarca d'Osona, ha tingut lloc sota el camp l'Era del Soler, que ha plegat segadors i batedors vinguts de tota la comarca d'Osona, de poblacions com Folgueroles o Santa Eugènia de Berga, però també d'altres punts de Catalunya, i on per primera vegada s'ha dut a terme la batuda a pota. Antigament, la batuda a pota es duia a terme un cop s'havia fet la segada. Se'n deia batre potes perquè els animals de treball de cada casa de pagès aixafaven les espigues de les garbes per tal de separar el gra de la palla i tenir tots dos productes ben conservats i a punt per distribuir-los. A més de la tradicional ventada de blat, però, Santa Eulàlia ha comptat també en aquesta edició amb una exposició d'eines, tractors i màquines de camp, jocs tradicionals i artistes pintant en directe, a banda d'una altra exposició, en aquest cas, sobre el molí de la Calveria i l'ofici de moliner a l'Ecomuseu del Blat. L'activitat de la 21a edició de la Festa del Batre de Santa Eulàlia s'encetava a les 7 del matí amb la segada dels segadors i els cants de sega i les tornades catalanes a les 11. A l'hora de dinar, Cal Xuriguer i Canton han ofert per aquesta edició el menú dels segadors. Més tard, a les 4 de la tarda, esperava la batuda i es començava el batre a pota amb la col·laboració dels tonis del municipi. Al vespre prenia el protagonisme una conferència sobre el molí de la Calveria i l'ofici de moliner a l'Ecomuseu del Blat i més tard un sopar de pagès a la fresca. Finalment es tancava l'esdeveniment d'aquesta edició amb un concert.